Una jove científica de la Ràpita ha creat un portal de divulgació científica per combatre les notícies falses i els discursos negacionistes que han sorgit entorn a la pandèmia del coronavirus. Ciència Aflora és el nom d'este blog, cienciaflora.org, el podem trobar on de forma didàctica s'expliquen coses d'actualitat com el que és una PCR, com es fa o quins tipus de vacunes hi ha, però parlen de moltes altres coses. Tenim nosaltres a Laura Ibáñez, està bioquímica, em sembla, i biòloga molecular. Bon dia. Bon dia, hola. Tot i que el blog es tracta molts altres temes, doncs la Covid-19 està sent un clar protagonista, no? Com enfoqueu aquests articles a l'hora de tractar els temes que són ja tan quotidians, no? Com el que deia, les PCR, les vacunes, com funciona tot això? Molt bé. Els temes de més actualitat són en els que més intentem fer-los en un llenguatge molt adaptat a tots els públics. La informació científica avui en dia se troba a bases de dades molt tècniques per les quals se fa molt complicat d'entendre i llavors el que es pretén en este blog és traduir-ho a un llenguatge més comú i més habitual per a tots els públics. Això no sé si pot ser una dificultat perquè quan ets tècnic en alguna cosa tens més per mà este llenguatge tècnic precisament i traslladar-ho a un llenguatge més quotidià pot ser un repte, no? Clar, la veritat que sí, però la pràctica fa el mestre. Cada vegada este exercici, diguéssim, m'està costant-me menys temps de fer, però sí que al principi potser invertia dies i dies en fer un article i ara puc anar fent-ho més ràpid i imagino que així també podré anar, diguéssim, compartint més contingut de forma més habitual. Anem una mica als inicis. Per què? Va sortir precisament per tot el que ha sorgit de la pandèmia i totes aquestes notícies falses i a vegades potser no són falses, potser és una mica per culpa de la desinformació i que són temes complexos i que a vegades és normal que generin tots aquests dubtes. O és un projecte que potser ve d'abans, ja la intenció original era més general? La veritat que no ve d'ara, ve de quan jo vaig començar la carrera fa uns 8 anys, que vaig estar comentant amb ma germana sobre fer una revista de divulgació. Ella i jo mai vam poder materialitzar-ho i arran de la pandèmia actual va ser la motivació de veure que sorgien moltes notícies falses i també el temps que vam tindre a l'abril de l'any passat que em va fer pensar molt en com llançar aquesta pàgina web. Però tot i així, o sigui, l'origen era genèric, però sí que el projecte concret sí que va ser enfocat a la pandèmia i a la Covid. En realitat, no. Al blog hi ha molta diversitat d'articles i els que són en relació a la Covid potser són un 10 o un 15%. Llavors, és general el projecte, és de ciència en general. I el número de visites i d'interès de la gent és per igual o sí que veu que els temes relacionats amb Covid tenen més expectació? La veritat és que m'ha sorprès que alguns articles que no són de la Covid tinguen més visites, com per exemple, l'altre dia ne vaig llançar un sobre que han trobat una possible vacuna ja pel SIDA després de 40 anys. Este és dels que més visites ha tingut i no és sobre la pandèmia. Ja està bé que la gent s'interessi per altres coses a part de la pandèmia. Sí. Dins de la Covid, després ja ho deixarem de banda, però és que no, ara és el tema una mica d'actualitat. Claro. Deia abans que heu tractat temes com què són les PCR, com funcionen, després també les vacunes. No sé si heu fet un seguiment molt exhaustiu de tota l'evolució tema vacunes, sobretot en època d'AstraZeneca, que encara estem arrastrant, i ara que també amb la Janssen. Com encares això? Quan tu dius, ostres, s'està parlant molt d'això, i jo vull posar una mica de llum a tanta foscor, d'alguna manera, no? Diguéssim que sí que és cert que se comença a notar quan comença a hi haure un tema polèmic. Només fa falta tindre una de totes les xarxes socials que existeixen i llavors, com que està este projecte en marxa, sí que se sent una mica l'obligació de dir ostres, s'està parlant de trombosi en AstraZeneca, me tinc que informar. Me tinc que informar per si algú pregunta
a qualsevol entrevista, per exemple, o per si ja puc llançar un article i llavors tires de recursos que coneixes, com les bases de dades que et comentava abans, o també molt assequible per a tota la població, la pàgina oficial de la OMS, i intentes traure el màxim d'informació possible en les teues paraules. Igualment deu ser complicat perquè a vegades, precisament en l'AstraZeneca o no sé si més en la Sputnik, la vacuna russa, en aquest últim cas es deia que no hi havia les proves suficients com per almenys entrar dins dels paràmetres europeus, no? Que posa l'Agència Europea de Medicament per a atorgar-li, diguéssim, la possibilitat de vacunar-se aquí. Llavors, en aquests casos que va canviant, que tot és molt recent, que se fa el que es pot d'alguna manera, com se pot combatre? Perquè AstraZeneca mateix se va dir que primer que no hi havia cap relació entre els trombos i la vacuna, després se va dir que sí, que un petit percentatge sí que hi ha una relació, però que igualment val la pena perquè causa més benefici que el contrari. Això es pot combatre sobretot en calma i paciència. És evident que la ciència no pot treballar a un ritme tan ràpid. Qualsevol experimentació científica necessita passar per revisions, veure si la hipòtesi del principi es confirma o no i tornar a fer les proves necessàries. Llavors, quan hi ha un tema polèmic, la ciència mai pot donar la resposta en un dia o dos. És sobretot això, mantenir la calma i deixar el temps necessari fins que es doni una resposta concisa. I en el cas concret de l'AstraZeneca, al principi se deia que no hi havia cap relació absoluta i després se va dir que sí, que potser una petita part podien provocar trombosis. No sé si es dia al 100% que no, sinó me sona que inclús quan vam fer la nostra primera entrevista vam dir que s'estava estudiant. Això es pot interpretar que com un d'entrada no. No hi havia evidències, però que s'estava mirant. Clar, quan una cosa no s'ha comprovat a través d'estudis no es pot dir que sí, tampoc. Sona més a un no, però no es pot dir que sí. Però s'estava estudiant i al final va resultar que sí, una petita relació, però que dona una probabilitat de trombosi en un 0,0001% dels vacunats, és a dir, una cosa molt baixa. Se pot evitar d'alguna manera que este 0,0001% no tingui trombosis, no tingui trombos per la vacuna? Vull dir, se pot fer una anàlisi previ per saber si allò que ho provoca se pot evitar i posteriorment o abans de la vacuna tractar-ho o fer un seguiment? Desconec quines són les característiques que ha de tindre un pacient per a evitar aquest tipus de trombosi, però també vull dir que no crec que existisquen al 100% perquè tots els medicaments que tenim, tots els que ens prenem, tenen riscs secundaris. De fet, no existeix cap medicament en zero risc. Llavors, el que hem de fer és normalitzar el concepte d'efecte secundari. Això és el més important. I saber que, per exemple, algo tan diari pot ser com una aspirina, té uns efectes secundaris, o pot tindre uns efectes, perquè clar, que estiguin marcats efectes secundaris no vol dir que tots els haguessin patit, però l'aspirina mateix hi ha marcats uns efectes secundaris que potser si els llegíssim tots no molt aprendríem. Exactament. Dic l'aspirina perquè és potser el medicament més bàsic i més quotidià. Clar, és a dir, tots estem acostumbrats a anar al metge i si ens recepten ibuprofeno, i si ens recepten un antidepressiu. I mai ens centrem realment en quins són els efectes secundaris. Però precisament aquests dos medicaments que he dit tenen efectes secundaris molt més forts normalment que qualsevol de les vacunes que hi ha ara en comercialització. Va, per acabar ja en el tema de la pandèmia, una altra polèmica que va haver al principi, jo crec que ara ja està més que superada, és l'escepticisme que va sortir per aquesta nova modalitat de vacunes de la Pfizer i la Moderna amb la pionera tècnica de l'ARN missatger. Com ho vas tractar, això, al blog? La tècnica de l'ARN missatger jo ja l'havia sentit nombrar mentre estudiava la carrera, per tant sabia que ja tenia molta investigació detrás i s'estava esperant el moment de llançar-se. És una tècnica que té moltíssimes avantatges perquè
per a començar, l'ARN missatger, diguéssim que l'embolcallen en una cobertura de lípids. La vacuna, per tant, dins del nostre cos aguanta molt la seva biodisponibilitat. I la veritat és que se coneix que ara, per exemple, la nova vacuna contra el SIDA la volen transformar a una d'ARN missatger en l'empresa Moderna i també ja estan estudiant vacunes d'ARN missatger contra el càncer. O sigui que jo penso que serà una estratègia que revolucionarà bastant el camp de la biomedicina, per molt que al principi hagués assustat una mica la població per ser nova, entre cometes. Dèiem que tracteu, parlaves ara del VIH, hem parlat de Covid. Tot el que es tracta al blog, a Ciència Flora, és mèdic, diguéssim, o hi ha coses més enllà? Hi ha coses més enllà. Diguéssim que la part biomèdica és la que a mi més m'agrada i com el blog és molt jove, potser és la que més abunda, però s'intentarà tractar diversos temes i inclús ja hem rebut una col·laboració d'una persona física durant este mes d'abril i ara, a finals d'abril, també rebrem una col·laboració i al maig també, és a dir, s'intentarà diversificar al màxim possible la temàtica. I quines altres vessants, diguéssim, de la ciència hi trobem ara i hi trobarem gràcies a aquestes col·laboracions? De moment, la que he dit en física, també estic a l'espera d'una en química. També estàs fent un article, un noi que és geofísic. També pretenc tindre una col·laboració en aqüicultura. O sigui, una miqueta de tot. I a mi especialment, a banda de sobre biomedicina, malalties, salut, també m'agradaria escriure sobre medi ambient, sobre temes del canvi climàtic, per exemple, i això. Parlaves una mica abans, no, de la importància de les dades per a investigar, no? I per a saber si tot allò que corre per internet, o bàsicament per internet, és fals. Com és este procés concretament el que deies abans, no? Veus per les xarxes socials que es parla molt d'una cosa, vas a les dades, a partir d'aquí? Per a un ciutadà que, diguéssim, no té la formació tècnica per a poder entrar a bases de dades, penso que l'ideal és detectar si un titular va destinat a ser enganyós, a que faigues clic. Després, quan fas el clic, evidentment te pots llegir l'article, però tens que mirar sempre si està citat, si està referenciat, en quines persones, en quins estudis s'han basat per escriure'l, i si no et convenç i tu tens el dubte perquè és un tema que tracta sobre la teua salut, pots entrar, no cal a bases de dades complexes, però una molt simple és el Medline Plus o també a la pàgina oficial de l'OMS, com he dit abans, i si no trobes aquella informació és perquè aquella informació la ciència encara no l'ha llançat, és a dir, que encara no se sap en exactitud el que està passant i necessitem esperar una mica. A mi m'ha passat en certs articles, de fet, que m'hagi tocat esperar perquè encara no han llançat informació revisada i confirmada. En aquest cas, què prefereixes? Fer un article en previsió d'ampliar-lo? Per això, d'alguna manera, per a dir, ei, tranquils que de moment això és el que hi ha i tampoc cal alarmar-se, ja es veurà. O prefereix esperar i no publicar res i quan se tinguen totes les dades o suficients, llavors ja sí. Pues la veritat que me depèn una mica del temps que tinc disponible, però si poséssim que tots els dies de l'any tinc el mateix temps, prefereixo la primera opció, la de publicar i dir ja anirem veient i en un futur ampliar la informació. Ciència Flora encara és un projecte un poc recorregut, però suposo que ja em porta prou com per a veure quina acceptació té, quin és el que em deies abans, no? Els articles més llegits o que la gent s'interessa més. Com està sent aquesta evolució? La veritat és que el número de visites a lo que és el blog se manté bastant constant, no és baix, pensava que seria molt més baix un mes després de llançar el projecte, però la veritat és que costa pujar-lo. Les xarxes socials funcionen diferents perquè és molt fàcil ficar un me gusta, per exemple, a una foto que és bonica, agradable, però el que a mi realment m'importa és que la gent realment llegeixi el contingut, per tant me centro només en parlar del blog, i sí que és cert que costa que el número de visites augmente de manera exponencial. Diguéssim que va arribar a un punt alt, ara fa unes setmanetes, una o dos,
que està bastant constant i intentarem que es continuï donant a conèixer. En aquest sentit, notes els temes d'actualitat que surten a les xarxes socials i als mitjans de comunicació a l'hora de que la gent arribi al blog o simplement a vegades ens quedem en el titular de l'article de les xarxes socials i ja està. Es nota tot això o veus que no, que la gent va entrant a banda dels temes d'actualitat? La gent va entrant a banda dels temes d'actualitat i sí que a vegades he fet un tema d'actualitat i m'ha sobtat no rebre un increment de visites i en canvi a l'article anterior sí. I a vegades penso que és perquè també la gent ja està molt saturada dels temes d'actualitat i potser això no és un punt que acaba d'afavorir. En aquest sentit, les xarxes socials suposo que són, bueno, evidentment són necessàries per donar-se a conèixer i en aquest cas són clau, no? per això el que deies, transmetre els teus coneixements o els vostres a partir d'aquí poc i el que deia abans, il·luminar, no? Entre tanta foscor. És complicat? Vull dir, a vegades t'estàs centrant més en les xarxes socials, a quina hora publicar per a que arribi més gent o és igual? Vull dir, tu quan acabes l'article, lo publiques, lo comparteixes i ja ho. Sí, és molt complicat perquè a banda de les publicacions d'articles, les xarxes socials han d'estar molt actives. La detecció de que l'Instagram és molt més eficaç avui en dia ja l'he fet, o sigui, té molta més interacció l'Instagram que el Facebook, tot i que a mi m'agrada molt més Facebook, és un desengany, però llavors sí que perds temps preparant contingut perquè has d'anar actualitzant cada dia, ni que sigui una història, una enquesta, una fake news desmentida, una xifra curiosa, són diversos apartats que tinc dins de les xarxes socials i que al blog no tinc, per exemple, per a mantenir la vida dins. Sí. A les xarxes socials reps comentaris de qualsevol tipus, no? Pot ser alguns que te diguen ostres, no sabia això i me sembla molt interessant, o el contrari, de que inclús llegint allò, o suposadament llegint-ho, tampoc s'ho creuen. Doncs de moment no rebo massa comentaris, però sí que n'he rebut algun i han sigut per la part de bona, no? Diguéssim, de ostres, una gran notícia o qualsevol història positiva. Encara sort. Claro, de moment sí. Almenys arriba i arriba positivament. Sí. Doncs Laura Ibáñez, bioquímica, biòloga molecular i creadora de Ciència Flora, del web cienciaflora.org. Moltes gràcies, molts ànims en este projecte que a poc va creixent. Potser no sé si més per la part de col·laboradors que no pas de visitants, però bueno, que vagi una mica tot en paral·lel i que acabi sent un gran projecte que poguéssim utilitzar a diari per a informar-nos. Ara va des de la pandèmia, però com ja has explicat, de moltíssims altres temes relacionats amb la ciència. Gràcies, moltes gràcies a vosaltres.